La xocolata valor negre 70%, amb taronja, amb grans de cacau i amb caramel i sal, patrocina aquest espai. Bona tarda. D'aquí uns moments connectarem amb Miquel Ferreres, històric nidotaire del periòdico, que acaba de ser acomiadat després de publicar-hi diàriament durant 20 anys. També parlarem amb el Jordi Perelló, el mecànic de Reus que es va negar a reparar el cotxe d'un agent de la Policia Nacional i ha acabat acusat d'incitació a l'odi. I segons l'informe anual de Reporters Sense Fronteres, els últims 3 mesos han estat els pitjors de la democràcia per al periodisme. En parlarem amb una representant d'aquesta associació. Sabíeu que els peus serveixen per alguna cosa més que per caminar? Sabies que dimarts havíem de parlar de peus? I no ho vam fer, i havíem de fer aquí una reflexologia que m'havien de fer a mi. Doncs ho farem avui. Sí. Avui sotmetrem els peus de la Ruth a un expert en reflexologia. En trobaran de tot. I tocarem el dit gordo i li anirà darrere l'orella. Ja ho veureu. Atenció, torna el professor Sebastià Darbó, que ens parlarà d'un bosc màgic avui. Molt bé, avui no parlarà de salvar programes. No, avui no, avui no. I reportatges, i seccions, i moltes més coses. Comença Tarda Oberta, benvinguts. Benvinguts.